La mare? Manela. Manela. I el padrí és una altra persona o no té padrí, en aquest cas? Sí, totes tenen padrí fins ara. Totes tenen padrí. Begoña, explica'm, tu quants dies puges a veure la teva vaca? No, encara no la conec perquè fa poc que l'he apadrinat. Això no pot ser. Fa un mes o així. Un cop de cotxe et plantes a Sant Feliu de Pallerols ràpidament. Això ho heu d'arreglar... Ens han de forçar que vinguin. Bueno, nosaltres ja els diem, a part estem encantats perquè només som dues persones allà treballant, vull dir que si ve gent... I ens envieu les fotografies d'aquest retrobament entre la teva padrinada i la padrina, eh? Aleshores, com va això? Tu pagues i com t'envien els productes? No, de moment m'han enviat una mostra dels productes perquè jo els conegui, però si no jo faig una comanda. Jo tinc una llista que m'envia la Paula dels productes que fan i faig una comanda, segons les meves necessitats. I d'on va sortir aquesta idea? Perquè el Daniel ens diu això de la conveniència emocional, que a mi m'ha deixat. No sabia que existia això. Jo he apadrinat la vaca perquè m'agraden molt les vaques. És a dir, no soc ni la típica ecologista, ni vegetariana, ni res. Soc urbanita i m'agraden molt les vaques. Tota la vida m'han agradat molt, des de petita. Deien, quin és el teu animal preferit? Jo, les vaques, que sempre m'agradaven. Després he passat molts anys a Bielorússia, que és un país molt rural, que hi ha moltes vaques. I sempre les anava a veure i a munyir-les i sempre m'han agradat. Llavors el meu promès va descobrir això, que es podien apadrinar i m'ho va dir. Dic, pues, llegó el momento, Bego, em vaig dir a mi mateixa. I et poses en contacte amb ells? Sí. Ja m'ho van explicar, encara que ja ho havia entès, però em van dir el número de compte, tot, i la vaig apadrinar. I em van dir que li podia posar el nom que volgués, dic, doncs Begoñita. A més, sí que és veritat que hi ha un punt de tornar als orígens. És a dir, de manera com estava explicant, és a dir, de fet, ella es defineix a si mateixa com a urbanita, com una persona de ciutat i a més, que entres en una experiència molt rural o entres en una experiència, en aquest cas, a Bielorússia. A Bielorússia. I llavors, de sobte, com descobreixes un altre món, no? De sobte, allò que només has vist a les pel·lícules o només has vist alguna vegada a les notícies, de sobte veus que hi ha un altre món que, com ella el definia, estava molt precari, en una situació molt precari. Llavors, hi ha aquest punt de voler tornar als orígens. Però què passa? És a dir, passa el mateix, per exemple, amb el tema dels horts aquests urbans, és a dir, la gent aquesta que cultiva els seus tomàquets o les quatre coses que poden... De fet, aquí des del programa estem fent una crida als espectadors que en tinguin, aprofito per dir-ho, perquè ens escriguin i ens expliquin com som. Estem buscant persones que tinguin horts urbans a ciutats, a Barcelona o altres ciutats catalanes. Sí, de fet, és aquest punt. És a dir, és aquesta voluntat de tornar és una barreja entre aquesta voluntat de tornar als orígens per una banda i d'altra banda fugir de la percepció que tens de que els productes que estàs consumint o els productes aquests que en teoria són frescos han passat per milers de mans. Han passat per un munt de diferents moments, de diferents processos. En el cas de Catalunya, per exemple, és un cas, jo crec que és molt, molt interessant perquè a Catalunya existeix un fenomen que i a la resta de l'estat espanyol existeix, però que no és gaire normal fora, que és el concepte del mercat tradicional. És a dir, allò que en teoria tu estàs en contacte amb gent que t'està venent productes frescos i que en teoria no tens la percepció, o ells treballen amb aquesta percepció, de que no ha passat per tantes mans. Però això d'altres països no existeix. Llavors, que en aquest país que ha passat això, o que existeix el fenomen aquest del mercat tradicional o del mercat de barri, a més puguin haver solucions com aquestes... Perquè, Paula, tots els padrins que teniu són gent de ciutat, de Barcelona, per exemple, que no veuen una vaca en molts dies i quan ho veuen i tenen la possibilitat de fer-ho a padrina. Sí, tots són, gairebé tots a Barcelona. A mi m'agradaria, tenim molt poc temps ja, però m'agradaria ensenyar aquests productes que... Tu vols provar-lo? Doncs endavant. A més, ja me l'he posat aquí al costat. Perquè tot això és el que vosaltres feu. Sí, tot això és el que vosaltres feu, el mascle perol, que en els padrins de les vaques, en aquest cas, els hi envieu els productes. Paguen a canvi d'aquests diners que ells paguen. Nosaltres els anem restant de l'acord aquest inicial que van fent. Els hi portem a casa, quan volen, els iogurt grec, no sé què. Iogurt amb maduixes, a més, allò és un batut, de iogurt? Sí, són iogurts beguts. Però a més, si et fixes, els productes que hi ha aquí, és a dir, són productes, encara que siguin ecològics, orgànics, com així, són productes extremadament sofisticats. T'has fixat? Sí, tenen un sofisticats... Això ho dius tu, Daniel? Sí, clar. Estan molt especialitzats. Sí, és a dir, no és un producte típic, el iogurt, no. Clar, la idea també és intentar treure un producte de qualitat, donar-li un valor afegit, perquè si no és que també et menges els mucs. Hi ha també gallines, d'això en parlarem un altre dia perquè no tenim més temps. Perfecte. Daniel, hi ha també gallines que es poden apadrinar. I tant. Ja en parlarem un altre dia, aviam si també podem... Perdona? Les pots veure amb una webcam. Sí? I cada setmana també hi ha els ous a casa. Doncs això ens ho portes un altre dia i ho veiem. Gràcies, Begoña, per haver vingut.
gràcies també a la Paula per haver-nos portat també tots aquests productes que es fan amb aquestes vaques que teniu al Mas Claperol. Nosaltres ara el que fem és anar a publicitat i al tornar al tema del dia, corbata sí o corbata no. Fins ara.